Avui perfectament podria haver estat l'últim diumenge autonòmic si no fos perquè venim d'una setmana en què des de Junts per Catalunya fins a la CUP han reivindicat d'una forma o altra el 90è aniversari de la Segona República Espanyola, que, com tots sabem, va tenir una actitud cap a Catalunya pastada a la que havia tingut l'Estat amb anterioritat i a la que ha tingut després del franquisme. Detenció i empresonament del govern català, supressió de les institucions catalanes, imposició de la llengua castellana, intervenció militar, caricaturització del sobiranisme com a pagesot, etc. etc. A qui el reclama que facin valer el 52% de vots independentistes que tenen per declarar la independència i defensar-la, aquests partits diuen a tots el mateix, que no són prou forts, donant la raó a Javier Cercas, que tan criticat ha estat aquesta setmana, atribuint més raó a les porres que als vots. Romanent en aquesta Espanya mentre ens preparem, com diu el Consell per la República, o acumulem forces, com diu Esquerra Republicana. Estan d'acord amb tot per formar govern. L'únic que els separa és l'odi històric que es tenen i les desavinences en la quantitat d'engrunes que creuen que mereixen gestionar i les diferències que volen fer-nos creure que existeixen en la manera de gestionar-les mentre el govern de l'Estat no ens les usurpa. Estan fins i tot d'acord en la manera d'actuar davant de qui els demana responsabilitats des de la xarxa, que al contrari del que fingeixen ha adquirit un to que és obra seva i només seva. Quan el poder es bunqueritza i no admet contrapoder, els ciutadans busquen alternatives. Per això, quan tracten tots, des d'Ada Colau fins als acòlits de Junts per Catalunya, a qui els enfronta a través de Twitter, de tòxics i de no aportar alternatives, en realitat estan intentant eliminar l'única forma de dissidència que queda. Perquè per una banda no escolten i per l'altra saben que fer arribar aquesta veu a les institucions sense acceptar de base fer de corretja de transmissió del poder s'ha demostrat fins ara impossible. Només cal veure el que ha passat amb Podem o amb la CUP. Moltes gràcies a tots per ser-hi en aquest nou capítol de l'últim diumenge autonòmic. Ja en van 27 si comptem el que va censurar YouTube fa 2 setmanes sobre el Consell per la República. La propera fita és arribar als 8.000 seguidors per intentar superar aquest boicot que s'està intentant fer des de l'entorn dels partits polítics a la xarxa. Per això us demano que compartiu aquest vídeo per tots els canals possibles, incloent WhatsApp i Telegram. I convideu tothom que pugueu a subscriure's al canal fent clic al botó d'aquí sota on hi diu subscriure's. Aquesta setmana l'hem començat amb una trista notícia. Ada Colau ha deixat Twitter. L'alcaldessa de Barcelona assegura que no ho fa perquè no li agraden les crítiques, sinó perquè algú se li ha menjat els apunts. Vull dir, perquè aquesta xarxa sobrerepresenta els discursos d'odi i acaba convencent que la humanitat és dolenta, desconfiada i egoista. Deixant de banda que Colau utilitzi referents de parvulari, que li han comprat totes les estrelletes mediàtiques, com ara Laura Rosell o Ernest Folk, resulta interessant confirmar que per arribar al poder per les vies que aquest t'imposa, t'acaba convertint en la seva crossa per perpetuar-se. Twitter és un lloc poc acollidor, tot sovint fa de malestar-hi, sobretot per determinats perfils. Una xarxa que ens ha demostrat que l'odi ven i que l'odi enganxa. Ada Colau, per exemple, defensava els scratches com una forma de fer que els polítics t'escoltin en un sistema que cada cop més viu d'esquena al que passa al carrer. Doncs bé, el que passa a Twitter és una conseqüència de la sordesa d'aquest sistema. I una cosa és la crítica i una altra cosa són els insults, són coses molt diferents. Twitter crec que ha contaminat massa les formes i el to de la política. Jo crec que necessitem un altre tipus de conversa. És el que et trobes quan els partits parlen de desobediència i després la limiten a quan arribi el moment oportú, que òbviament decideixen ells, quan partits que titllaven de màfia a altres partits acaben fent pactes de legislatura amb ells, quan aquests mateixos partits, després que els ciutadans votin una cosa, com no al tramvia per la Diagonal, després adopten la decisió que els dóna la gana, i tantes altres coses. I després pretenen que els seus representats
no els diguin el nom del porc a través de les formes d'adreçar-s'hi que tenen. Per cert, tant no deu agradar la crítica a Ada Colau quan va restringir les respostes de l'últim tuit que va fer només a la gent que ella segueix i es va veure que tothom era gent que aplaudia la seva decisió. És dir, li agrada tant la crítica i el debat a Twitter que només segueix els de la seva corda. En el fons, és el debat més vell del món, que ja abordava Aristòtil, aquell en què alguns descobreixen que la democratització consisteix a fer el poder permeable a totes aquelles formes de dissidència que et poden semblar no virtuoses o indignes. Una possibilitat que, clar, alguns veuen perillosa. Twitter provoca l'addicció al conflicte. I jo crec que Twitter és perillós. Jo crec que Twitter té problemes. És clar que Twitter té problemes pels guardians del sistema. S'hi ha ajudat a visibilitzar alternatives al poder i a altres llocs ha ajudat a fer caure governs. El referèndum, per exemple, no s'hauria pogut fer sense Twitter, ni tan sols hauria pogut arribar de nou a l'agenda política del Parlament. I ho saben. Qui va fer que durant 2 setmanes seguides es parlés a tots els mitjans de comunicació de la loteria dels autònoms? Una plataforma ciutadana difosa a través de Twitter. Com no els ha de semblar perillós? Separar al màxim el poder de la plebs és ara una prioritat dels partits, incloent els partits independentistes, que envien els seus mercenaris als programes de televisió de la colònia per inocular una opinió sense embrutar-se en les mans. Ho il·lustra molt bé aquí l'històric d'Esquerra Republicana, Josep Huguet, també conegut com l'Stalin de Manresa, quan diu que l'1 d'octubre va ser un simulacre. Mira com això no ho van dir quan la gent es preparava per rebre les hòsties de la policia, en comptes d'utilitzar-los a ells com a escuts humans. I també ho deixa palès quan diu que no s'ha d'anar a la confrontació quan hi vas a perdre, que nosaltres no hem perdut mai, que ens han rendit ells, que quan els ciutadans han agafat les regnes han guanyat sempre. Ja ho poden repetir els cops que calgui que no ho faran veritat. En aquests moments, ja l'altre dia sentia el senyor Batet, em sembla que parlava de bifurcació, cosa que jo m'apunto. Amb això segurament ens entendrem. Escolti, el que són activisme de confrontació és lògic que ho portin els partits i les entitats civils i el govern el que ha de fer és governar. Home, la desobediència institucional algun dia s'haurà de fer, però quan s'estigui en un moment resolutiu. No anar fent desobediències així improvisades. És a dir, que la gent es deixi reprimir per l'Estat, que no té aturador, com va reconèixer el propi Oriol Junqueras fa uns quants dies, per molt obedients que siguin les institucions catalanes, que ja si tal, quan arribi el moment culminant, que evidentment són ells qui decideixen quin, ja desobeiran. I ens escandalitza que ho diguin especialment des d'Esquerra, amb un toc classista que fa feredat, aquest que identifica qui ha de ser la carn de canó. Però és que els que defensen el Consell per la República per prendre decisions que afecten aquesta matèria estan dient, amb altres paraules, exactament el mateix. Quan com a societat haguem madurat prou i estiguem disposats a dir fins aquí aquestes contínues ingerències de l'estat espanyol en la nostra vida pública, política, potser les conseqüències de les inhabilitacions personals podran tenir una resposta col·lectiva. Mentrestant, ubicar-ho en la persona que rep aquesta inhabilitació és deixar-lo absolutament fora de la possibilitat de rebatre-ho. Que ens hem de fer prou madurs, diuen. Però qui decideix qui és madur i quan? Ells. És que girem tota l'estona al voltant del mateix. Recordem el que diu el document Preparem-nos, que ens hem de preparar pel moment en què es disposi dels recursos materials i organitzatius suficients com per aguantar una mobilització sostinguda, generalitzada, desafiant l'autoritarisme de l'Estat i protegint les institucions. I mentre arriba aquest moment màgic, que ens defensi Rita. Ja ho veieu, aquest podria haver estat l'últim diumenge autonòmic, però sembla que haurem d'esperar. Potser la setmana vinent tenim més sort.